Si us plau, qui vol participar? No! Aquesta setmana a l'Escola General Prim s'obren els voluntaris per sortir a la pissarra a resoldre les multiplicacions. Els alumnes estan entusiasmats per poder treballar amb la nova pissarra digital. Els professors del centre expliquen que la motivació dels nens per participar a l'aula ha augmentat ara que estudien amb aquestes pissarres i que també els ha canviat la manera de fer les classes. És una manera de treballar molt diferent, pots treballar molts nivells diferents d'aprenentatge amb els nens, en la mateixa aula i fent els mateixos jocs o les mateixes activitats. Després, el fet que sigui tan interactiu és molt proper perquè és molt, és molt immediat. No? Si tu necessites, per exemple, buscar alguna imatge o buscar alguna cosa concreta, ho tens, tens a l'abast que tothom ho pugui veure. La General Prim és una de les set escoles de Sant Martí que ha rebut dos d'aquests aparells informàtics. L'Ajuntament, amb la col·laboració del Consorci d'Educació, ha posat en marxa un pla per millorar els mitjans tecnològics de 16 centres educatius del districte. A més de les pissarres, les escoles també han rebut ordinadors. El que hem de garantir és que qualsevol noi o qualsevol noia de qualsevol barri, independentment de si és més benestant o és menys, tingui les mateixes eines, els mateixos instruments per poder aprofitar les oportunitats que la vida li anirà oferint. No? L'Ajuntament ha invertit 29.780 euros per posar en marxa aquest pla de digitalització de les escoles del districte.